Bueno, Occitània sí que un moviment cultural molt fort surt de França, en Itàlia, no són que estan parlant de que sigui en França, no estan parlant que Espanya, Itàlia, França, hi ha avui diferents zones, no? En Val d'Aran parlam occità, però no parlam occità referencial, sinó el que parlam era aranès. A la vegada hi ha tot un moviment cultural que hi ha amb els trobadors de Pemiell. El codi d'amor dels trobadors és una cosa que ha sobreviscut als trobadors i a l'edat mitjana i ens ha arribat a nosaltres. I per tant, en certa manera, som hereus dels occitans en aquest sentit. Cambell la lauseta mové de jo i ses ales contra el rai, que sublit es laixa xaser per la doçor que el cor li ball. Ai, l'ascoltant envediamente de qui jo veia jauzino. Com un moviment cultural que, gràcies a Déu, encara podem continuar mantenint. Sobretot perquè le mantenguem en Val d'Aran. Le mantenguem per les barreres geogràfiques que hem, aquelles muntanyes, no? Aquelles muntanyes. Aquelles muntanyes que ens aïslen i ensenyau de tot el que hi resta del món i a croe que la cultura se pugui mantenir viva dins d'un territori tan petit com era Val d'Aran. Bet poblet de Naut Aran, com seria Tredós, hi ha un poble també molt polit, Arties, Pet Baix Aran, dos pobles molt polits afrancesats amb un estil molt diferent, de la seva identitat pròpia també serien les de Bussós, és de la Val de Turan, que són Canejan, la Val de Turan, i inclús Bausen. Bausen és un dels pobles amb cases més antigues de tota la Val d'Aran. Bueno, l'Es és un poble de la Val d'Aran que està situat en la part nord de la Val d'Aran, està a pocs quilòmetres de la frontera. Podem dir que és un poble transfronterer perquè toca justament la frontera d'en França. Aquest poble és ric en cultura, en la seva gent, en manté tradicions. Se venguets en mes de juny era nit de Sant Joan. És una nit molt màgica que el nostre poble se la pren com a caucarren màgic i únic. Quan no hi ha nit de Sant Joan, ell com que no ha passat un any, ell com el nostre dia, ell molt personal, la meva identitat fortíssima, ell algo que des de d'hora se ve. Hi ha estes de cuec en tota la Val d'Aran, en Arties, en Les. A la vegada, el cicle d'estes de cuec en Les comença el 12 de maig o el segon cap de setmana de maig, també la tallada de lo que hi era aro. Era aro és un arbre que plantem en una plaça i que hi hagués aro. Hagués aro significa fertilitat i protecció en el poble de Les. Això és una cultura que és pagana, vendre la cultura pagana. Més també la cristianització s'obliga a emetre en nom d'un sant. En aquest cas, com que coincidia amb el solstici d'estiu, s'emetec a Sant Joan. A la vegada, aquesta començaria el segon cap de setmana de maig, també la tallada d'aquest arbre, era esta la pera mera xasclada, a la vegada baixam l'aro en què era la plaça del poble, continuaríem dia 23, la nit de Sant Joan, en tuc cremar aquest aro, i després acabaríem el dia 29 de juny de Meraquilla, que aquesta és relacionada amb Sant Pere. A la vegada el que hem entre tot el poble lleuar aquest aro. I cau carrer molt representatiu en el poble de l'Es, perquè cau carrer que tu ves néixer, ves com se'n va i ves com torna. El teu viatge, no? La xasclada quan neix, la crema d'aro quan se'n va, i Sant Pere quan le lleu amb tot i a massa i le ves ja el teu viatge en la plaça. Cau carrer típic quan un mainatge petit o una mainadeta petita neix, vestida de traje regional. Es juia aquest rebreme d'auè, era nit de Sant Joan, molt laguensment des de ben petita, des de molt petita. En tota la Val d'Aran hi ha diferents grups de dansa, els curvilloers, els gripets, els sautarets, els fradins, de la colla, i una representació de com els aranesi volem mantenir viu a la nostra cultura a través d'aquests grups de dansa que, més que grups de dansa, aviat se converteixen en una família, perquè compartisses, antes de l'esta, compartisses molts moments d'amer i moltes rialles, i una experiència única. Anet, passe so que se passe, no n'haja més a reempassar, encara que se passe, hagués que hi ha tau,